Amb la A, part superior de les dues plantes del CRAI Biblioteca de Mundet, al qual s'accedeix pujant per unes escales de cargol. El té. Correcte. Amb la B, documents que formen part del pla docent de les assignatures i tenen un període de préstec més curt. Bibliografia recomanada. Correcte. Amb la C, eina del CRAI de la Universitat de Barcelona que permet cercar i localitzar llibres, revistes, CDs i altres materials en qualsevol suport, tipologia i ubicació. Cercadit. Correcte. Amb la D, repositori de la Universitat de Barcelona que conté en format digital les publicacions en accés obert de l'activitat docent, investigadora i institucional dels membres de la comunitat universitària. Dipòsit digital de la UB. Correcte. Conté la E, servei del CRAI que facilita la consulta del fons bibliogràfic fora de la biblioteca per un període limitat. Préstec. Correcte.